Hi ha un terme al llibre que és l'empoderament, que surt moltes vegades, i és que de cop i volta la política, no sé si ha deixat de formar part ja dels partits tradicionals per passar a formar part del carrer. Això és veritat? El que ha vist el ciutadà és que qui té el poder no té la legitimitat per exercir-lo i per tant ells podien votar coses amb les que estaven d'acord, però segurament els estats-nació i les estructures institucionals no tenen el poder i per tant la gent es sent impotent democràticament i amb tota la legitimitat diu això ja no ens serveix. Clar, hi ha un moment en què l'esquerra comença a considerar el ciutadà, és a dir, perd el seu lligam amb la classe obrera deixa de ser el motor de la història, aquesta és la fi de la història, passa a ser la classe mitjana, això, i llavors la classe mitjana la comença a tractar com a client. Algú va determinar que si començàvem a fer això acabaríem on avui som i acabaríem tenint una esquerra desarborada? En el món tan complex que vivim i amb una crisi que va associada a una crisi dels estats-nació, jo hi insisteixo, segurament les ciutats i els ens supranacionals tindran molt més a dir a l'hora de configurar les nostres pròpies vides quotidianes. La ciutadania sí que va sortir al carrer per dir està passant això. I la ciutadania va ser l'única que es va anticipar a l'esclat de la bombolla immobiliària. I la ciutadania va ser l'única que es va enfrontar a les entitats financeres. I la ciutadania va ser l'única que va demostrar que el que deien els partits que no es podia fer, que era parar els peus als bancs perquè tenien més poder que cap parlament, perquè els parlaments li havien donat aquest poder, i que no es podien aturar desnonaments, i la ciutadania va arriscar la seva pròpia seguretat i la seva pròpia integritat i va aturar desnonaments. I jo no renuncio a una cosa i a l'altra, és a dir, renunciar en valors, és a dir, governar amb valors i governar. I us ben asseguro que és una contradicció permanent, però em sembla que abans ho deia l'Anna, no? Però és precisament en aquesta contradicció i no confortabilitat en el que pots anar aguantant el dia a dia dient jo ajudo que les coses canviïn avui sense renunciar a transformar-ho per demà. Un exemple de nova força política ha estat i és a Catalunya l'independentisme. Aquest impuls polític que ha fet canviar tot l'espectre polític, s'ha hagut de definir, s'ha hagut de posicionar, ha trobat en fals alguns partits d'esquerra. És l'independentisme que pot fer tots canvis alhora, els tres canvis, el social, el de regeneració democràtica, aprofundiment democràtic i el nacional. És veritat que hi ha hagut molt intents per part de tot arreu d'associar consulta a la independència, és a dir, d'associar dret a decidir a dir sí a la independència. De quina manera s'ha de fer aquesta oferta política enregenadora, atrevida i engrescadora el ciutadà que fins ara ha estat sempre d'esquerres i s'està plantejant potser la possibilitat de continuar-ho o de fer un canvi? Qui té el poder, tot això que li diem als mercats, doncs no podem actuar amb ells de tu a tu i per tant continuarem amb aquesta impotència democràtica i jo crec que és el que ha demostrat la crisi, que és gairebé democràticament insostenible. Aleshores cal una societat activa, vigilant, crítica, exigent i, per tant, qui vulgui defensar projectes transformadors de progrés, d'esquerres, diguem-li com vulguem, un dels objectius que ha de tenir quan arribi al poder no és dir-los als moviments socials, ciutadans, molt bé, ja està, ara me n'ocupo jo, sinó tot el contrari. Ha d'utilitzar també la institució per reforçar els contrapoders ciutadans, per donar eines d'empoderament, per donar eines perquè efectivament la ciutadania pugui expressar-se, pugui autogovernar-se, pugui decidir regularment cada dia sobre moltes qüestions. A mi em serveixen treballar per valors, valors que són molt clàssics, la llibertat, la justícia i la igualtat. Em serveix que el teu dia a dia també tingui una repercussió en el dia a dia de la gent, que transformar, és a dir, que la gent visqui una mica millor, sigui una mica més feliç, crec que forma part també de la nostra responsabilitat i no deixar la política només als polítics, és evident. Prendre consciència de la pluralitat necessària de les esquerres, de la necessitat de l'heterodòxia, del repensament constant i de la revisió constant de la teva acció, de la humilitat en l'acció política. No tens la raó universal i està repartida i per tant és del debat amb les altres formacions polítiques i amb la ciutadania que trobes poder el punt d'equilibri. Jo espero que entre totes, ja que tenim aquí veus, això és la nova política, si aquesta manera de parlar de política és la nova política, ja que hi som, fem un país nou, fem-lo entre tots. Ara jo segueixo insistint, per fer-lo nou primer l'hem de fer lliure. Gràcies, com us deia, per haver-nos acompanyat i fins la propera, fins al pròxim Cant de les Sibil·les.